La mostra de l'Ebrevir de Tortosa oferirà 50 varietats de cervesa d'una desena de cerveseries artesanals de diversos punts de l'Ebre, Tarragona i Lleida. Els productors ensenyaran als visitants com elaboren la seva cervesa i que també podran tastar. Com a novetat, enguany hi haurà l'Ebrevir Cup, que premiarà la millor cervesa escollida pels visitants. Des de l'organització remarquen que un altre dels objectius de la mostra és la importància de crear cultura cervesera. Aquest any, dels 10 cervesers, 3 són nous, que no han vingut mai a la mostra, i 2 d'ells han vingut però la primera o la segona vegada. Vull dir, aquest any el que han volgut remarcar és que siguin cerveses totalment noves, i com a qualitat de cervesa trobo que és l'any que hi haurà més qualitat. De totes les cerveses hi ha 4 que han estat premiades al Barcelona Beer Challenge, que, bueno, que és el concurs de referència dels països catalans i de l'Estat. És la 7a edició d'una mostra que s'ha consolidat al territori i esdevé de referència per al sector de la cervesa artesana i que també dona mostra de l'augment del consum de les diverses varietats. Una fira que ja comença a ser, si no ho és ja, referent a les Terres de l'Ebre, en 10 expositors. Este tipus d'actes són els que nosaltres creiem que aporten valor afegit a la ciutat. Pensem que és una molt bona proposta per atraure visitants i també per a potenciar i promoure l'activitat econòmica i de lleure. Un fet remarcable que el consum de cervesa està creixent és que les grans indústries cerveseres estan traient varietats noves, que està fa 5 anys, vull dir, només traient les bàsiques i ja està. És un fet remarcable. També hi ha un estudi del GECAN, que és el Grammy d'Elaboradors de Catalunya, que el consum de l'últim any ha crescut respecte al 2018. La plaça Lluís Companys de Tortosa serà l'escenari de l'Ebrevir, on també es podran jugar a jocs de taula amb el gremi lúdic Despertaferro. La mostra també estarà amenitzada a partir de les 10 de la nit amb el grup X-Versions i el DJ Sergi Roda.